El Mobile World Congress arriba en un moment de popularització dels smartphones, la generalització dels mòbils amb accés a internet. Al congrés s'hi presentaran nous models de gamma alta, però hi ha un factor que els experts miren també molt atentament, i és que encara hi ha milions de persones al món sense connexió a internet. El gran repte per a la indústria és connectar a tots aquesta gent que estan desconnectats, i la majoria, la pràctica totalitat d'ells es connectaran a través de telèfons mòbils, i aquests telèfons mòbils no seran telèfons de gamma alta. S'haurà de veure, doncs, per quins models aposten. Al congrés, però, no tots seran telèfons mòbils, també hi haurà d'altres aparells. Que són el que es diuen els wearables, que són, és l'electrònica per portar posada, que va des dels braçalets per registrar l'activitat física, quantes passes fas, el teu ritme cardíac, i que normalment van connectats amb un telèfon per posar aquestes dades en una web on tu les puguis consultar i analitzar. En aquest sentit, hi ha empreses, com l'americana Qualcomm, que ja estan treballant amb dispositius que, mesurant determinats paràmetres, seran capaços de predir la predisposició d'una persona a patir un infart. Doncs això.